Nosaltres venim de Barberà de la Conca, hem vingut amb tota la família que estan aquí, tenen una mica de vergonya de sortir i ens hem sumat a la manifestació d'avui. La ciutadania, quin tipus de mobilització crec que hauríem de fer tots plegats? Doncs deixar d'anar a treballar, deixar de consumir, deixar de treure diners del banc, deixar paralitzar el país a nivell econòmic. No tothom pot sortir a fer una marxa, no tothom pot venir potser avui, però d'alguna manera anem recollint el sentiment de molta gent i representem a molta gent, perquè no estem aquí només per nosaltres sols. Tenim família, gent gran, que no poden venir aquí i estem en nom de tots aquí. La sentència ha sigut la xispa, però la flama engloba molts altres temes, no? Llavors nosaltres, com a plataforma Zadí i com a CRI, volem fer un agermanar, no? Les lluites i les resistències que s'estan duent a diferents territoris, en aquest cas al territori de Catalunya i al territori de Kurdistan. Jo crec que si les mobilitzacions no molesten a ningú, no molesten una mica, no serveixen de gairebé res. Per tant, han de tindre no només sí, un caràcter pacífic, està clar que tant de bo sempre tot es pugui fer de forma molt pacífica, però al final sempre hi haurà algú a qui es molestarà.